els voldria agrair en primer lloc a tots vostès, a tots, sense excepció, la seva implicació per fer possible el que acabem de signar. Darrere d'aquest pacte culmina efectivament molts esforços, molta feina feta, moltes sensibilitats posades de comú acord. Pel que fa al pacte han estat 8 mesos de treball, de debats i sobretot de, jo diria, de generositat per part de tothom per arribar a acords perquè ens doni una visió a mitjà termini de la política industrial de Catalunya. 8 mesos de treball que han servit per afrontar amb fortalesa els reptes que tenim plantejats en la indústria del segle XXI a casa nostra. Són molts els aspectes positius que es confirmen en aquest pla i ho és sense cap mena de dubte el pes important que tenen sectors d'alta i mitjana tecnologia al nostre país, com ho és la capacitat acreditada del teixit industrial de generar ocupació, com ho és, en aquest cas, també la capacitat de interrelacionar cada vegada més indústria, centres tecnològics, en definitiva, formació. Que la formació i la indústria siguin i treballin de la mà ens és per nosaltres una excel·lent notícia que confirma que ens hem situat clarament en el camí de la millora de la competitivitat a través de la innovació i a través de la internacionalització. El pla contempla 6 eixos de treball que articulen fins a 116 accions i que preveuen una inversió de 1.844 milions d'euros en l'horitzó del 2020. De fet, hi ha obligacions concretes ja per aquest exercici de més de 468 milions d'euros. En els eixos implicats es tracten qüestions i s'articulen mesures vinculades a la competitivitat i sobretot l'ocupació. Aquí els vectors internacionalització i innovació són els més rellevants. Es tracten i s'articulen, de fet, ja algunes estan en curs, noves iniciatives de suport, d'estímul i d'acompanyament des del punt de vista del finançament, pensant sobretot en les empreses petites i mitjanes i aquelles empreses que s'incorporen per primera vegada des de la innovació a la indústria. També el pla incorpora tot un àmbit, tot un eix vinculat a la digitalització i la indústria 4.0, la gran carta d'oportunitat i sobretot el taló d'Aquiles a evitar que disloqui algunes de les nostres principals empreses. Un àmbit important és també el dedicat a la formació i, com no, també ho és el dedicat a les infraestructures i l'energia. Per nosaltres avui, després d'haver fet la signatura, crec que podem afirmar que a Catalunya tornem a fer política industrial en majúscules. Després d'anys, sobretot del punt important que va tindre la llei de política industrial, crec que amb aquest acord superem la llei de política industrial i fem un pas endavant. Fem un pas endavant des de la concertació, primer entre sindicats, patronal i govern, però també no és menor igual d'important el consens arribat amb els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya. Per tant, avui és un dia important, com també va ser fa unes setmanes la renda garantida de ciutadania, que vol dir la capacitat d'aquest país per arribar a grans consensos amb les qüestions importants. Perquè els països que estan millor, els països que han resistit millor la crisi econòmica, són països amb un sector industrial fort i amb un sector públic fort. I per tant, avui tornem a posar les bases per tindre una indústria forta. Per nosaltres, indústria no és només innovació, no és només indústria 4.0, no és només digitalització. Per nosaltres, indústria és equilibri territorial, perquè tenim indústria arreu del territori. Per nosaltres, indústria és qualitat en el treball, perquè la indústria és el sector econòmic que genera més estabilitat i més qualitat en el treball i més llocs de treball directes i indirectes. Un 20% del PIB d'aquest país és d'indústria manufacturera, que acaba generant més del 50% del PIB i de l'ocupació. I per tant, quan parlem d'indústria, nosaltres també volem parlar de que no només cal fer apostes en la innovació, sinó que cal fer una aposta decidida per la indústria manufacturera. Ha de ser compatible la indústria de coll blanc i de coll blau, perquè si no deixaria de tenir sentit des del punt de vista de la cohesió social, de l'equilibri territorial i de la qualitat en el treball. I per això punts com el de l'ocupació industrial i d'altres que estan en aquest pacte són importants i són necessaris per fer front a aquest futur.
Necessitàvem consensuar la diagnosi, els elements crítics a afrontar i definir mesures que ajudin a superar els reptes que té la indústria. És el que han fet i treballat els membres de la taula del Pacte Nacional per la Indústria, partits polítics, organitzacions empresarials i sindicals, centres tecnològics, col·legis professionals, associacions municipalistes i universitats. Un treball per aconseguir un objectiu compartit, la creació de més indústria a Catalunya i consensuar un model industrial pel país que sigui perdurable al llarg del temps. I en aquest sentit, el pacte ha estat i continua sent l'instrument per unir tots aquests agents implicats, per anar tots junts en una mateixa direcció i que això pugui donar estabilitat a la política industrial dels propers anys.